Punt número 13, moció alcaldia sobre mesures de foment per a la implantació del xicotec comerç. Pla de lloguer comerç 2013-2015. Bé, per part de l'alcaldia es planteja una moció al ple de la corporació. Trobo que s'ha enviat aquest matí una rectificació que per una qüestió d'interpretació per part del tècnic, no sé si és un dia quan que resulta d'una pregunta de Pepa, van fer per possibilitat al tècnic, avui potser la tornen a preguntar i s'ha aclarit. No, és referent a la proposta de recordes que parlava en l'últim punt de que no anaven a sol·licitar projecte tècnic sinó una memòria valorat, un projecte tècnic. Nosaltres vam entendre, quan vam estar parlant d'en Jorge, que el que requeria era una memòria tècnica i el que estaven sol·licitant era un projecte. Efectivament, la normativa diu que no hi ha memòria suficient, el que passa que ha sigut costum per part dels tècnics anteriors i s'ha seguit fent, la gent, o els professionals que treballen en les activitats, presentaven el projecte. Però és definir clar que no hi ha memòria tècnica suficient. També s'hi donen instruccions a l'oficina tècnica perquè quan vinga un interessat, o quan vinga un interessat ja en el projecte, se li comuniqui que no fa falta o no és necessari el projecte. Correcte, tots. És que és el que diu la normativa, una memòria tècnica, no un projecte. El que passa és que la costum tots demanen un projecte, no sé si per interès dels professionals potser el projecte és més car que una memòria que s'ha presentat en projecte. Bé, la moció seria la següent. Moció de l'alcaldia sobre mesures de foment per a la implantació del xicotec comerç. Al ple de l'Ajuntament. L'actual situació econòmica de greu crisi i altíssim nivell d'ocupació fa necessària que es busquen mesures per afavorir l'activitat econòmica generadora d'ocupació o almenys d'autoocupació. Una d'aquestes mesures pot ser el foment de la implantació d'establiments comercials i en concret el xicotec comerç. Una de les primeres dificultats amb què es troba qui vol obrir un establiment és, per una part, el preu del lloguer del local i per l'altra les despeses d'obertura, taxa municipal i documentació tècnica que té que aportar. A part, necessita d'orientació i informació al respecte, ja que en la majoria d'ocasions es tracta d'iniciatives d'emprenedors que busquen l'autoocupació. Conscient d'aquesta situació i amb la voluntat de poder seguir apostant per tot allò que sigui beneficiari del ciutadà i en concret aquell que busca una manera de generar activitat econòmica i per tant combatre contra la desocupació, és pel que es proposa al ple la següent proposta d'acord. Primer, crear un cens municipal de locals buits i en disposició de ser llogats on el propietari signi una oferta econòmica de lloguer que serà posada en el taulell d'anuncis de l'Agència de Desenvolupament Local i de l'Ajuntament per tal de ser ofertada a qualsevol ciutadà que s'interessa per signar el contracte. El preu del lloguer deurà ser com a màxim del 50% del preu del mercat per als primers 6 mesos de contracte, duració mínima del període de prova. Tots els locals comercials d'Ondara o espais que reunisquen les condicions per a la implantació d'una activitat podran acollir-se a aquest pla. Segon, per part de l'Ajuntament s'aportarà a aquells titulars d'activitats acollits al Pla de Lloguer del Comerç els següents serveis i condicions especials. Assessorament a través de l'Agència de Desenvolupament Local, ADL, per la implantació de l'activitat, així com la tramitació, documentació i presentació a les diferents administracions. Reducció de la taxa municipal d'obertura d'establiments i obres en un 50%, la qual serà acumulable a les bonificacions ja existents aprovades per l'Ajuntament. I que per part de l'oficina tècnica municipal es requerisca al titular de l'activitat, en cas de ser comunicació ambiental, una memòria tècnica sobre l'activitat i no un projecte tècnic, ja que no és d'aplicació en l'actualitat, però està presa en la pràctica per part dels interessats. En definitiva, que l'Ajuntament mostra una vegada més el suport a l'emprenedor i en concret en aquells que tinguin interès en posar un comerç en Ondara, podent d'una manera més senzilla llançar-se a fer-ho amb unes condicions econòmiques menys oneroses per al començament, preu del lloguer reduït en el període de prova i reducció de les despeses de posada en marxa. El que es tracta d'aquesta iniciativa és que l'Ajuntament també s'implique en l'esforç que estan fent també molts propietaris de locals comercials que, donada la situació econòmica, estan intentant reduir el que seria la seva renta, el que seria el seu lloguer, que li cobrarien a la persona o l'emprenedor que muntaria aquesta activitat. El que es busca és que l'Ajuntament també sume a aquesta iniciativa o a aquesta situació i no tindria sentit que per part del propietari estaríem fent-li condicions especials per a que algun emprenedor o alguna persona poguera muntar una botiga en el municipi, en qualsevol punt del municipi, i que per part de l'Ajuntament no es tinguin en compte aquesta predisposició per un costat del llogater i per l'altre de la persona interessada. D'aquesta manera el que fa l'Ajuntament és que aquells que
mostren la seva voluntat de fer aquest tipus d'acció, l'Ajuntament el tingui en compte i també bonifique en un 50% la llicència d'apertura i la llicència d'obra. Hi ha una esmena per part del grup socialista que, si vols llegir. Sí, clar. Bueno, o intervenir la llisc. Bueno, la llisc. Esmena socialista d'addició a la moció d'alcaldia sobre mesures de foment per a la implantació del xicot de comerç, que s'afegisca, que sume els següents punts. Tercer, per part de l'Ajuntament s'aplicaran les següents mesures. Que es pose a plena disposició mitjançant la FIC la pàgina www.portaldelcomerciante.com/miafic/ als comerços d'Ondara, emprant tots els serveis que aquesta disposa. El municipi de xifres, catàleg de les activitats a FIC, espai reservat per a associacions empresarials del poble, imatges comercials, etc. Que es posen en marxa la guia immobiliària comercial preparada en la web del punt anterior per a tots els propietaris dels locals comercials del poble de forma gratuïta i sense condicions. Eliminar les taxes i costos per als comerços d'Ondara en la publicació i emissió de publicitat en els mitjans municipals, MUPI, emissora de ràdio, etc. Que es revoque, en aquest sentit, seria revocar l'acord de la Junta de Govern del 20 de març del 2012 sobre l'expedient 8701 de comerç, indústria i consum, publicitat MUPI, assumpte publicitat gratuïta del comerç en empreses locals en el MUPI, que dia en el seu punt primer 1, dita publicitat serà gratuïta, però l'aplicació informàtica té un cost de 50 euros. Només quan estiga per canviar el contingut de l'anunci o aplicació per raons tècniques s'hauran d'abonar el cost de 50 euros de modificació de l'aplicació informàtica. I també que la ràdio municipal ofereixca l'emissió de publicitat dels comerços del poble de forma gratuïta. Habilitar zones de càrrega i descàrrega de 8 a 8 hores, de 8 a 20 hores, on estiguen ubicats els comerços. Per exemple, en el carrer La Pau, on es beneficiarien més de 10 establiments, en el carrer Verge del Roser, on es beneficiarien més de 7 comerços, en la zona del Prado, que no han vist, càrrega i descàrrega en la zona del Prado. En la zona del Prado fem càrrega i descàrrega i altres zones que es puguen proposar per la conveniència d'habilitar-les. I també una altra proposta és publicar cartells o pintar murals visibles des de la variant o l'autopista que conviden a visitar el poble i els comerços del casc urbà amb un eslògan cridaner i amb un logotip de l'ACO. Aquesta seria la nova esmena. A veure, tenim una curiositat antes d'això, i és que les propostes d'alcaldia competen a les delegacions que ja tenen els regidors. Aquesta proposta d'alcaldia és sobre mesures del foment de la implantació del xicot de comerç, que és la delegació d'INMA, però ho fas tu així. En passats plenaris, l'adhesió de delegacions de la FEM sobre l'avantprojecte de la llei de racionalització de la sostenibilitat de l'administració local, que és d'Hisenda, no ho fa Natàlia, ho fas tu. Proposta d'alcaldia, nova regulació d'urgències de mancomunitats de les farmàcies de la zona, que és de salut, que és de l'OLA, que ho fas tu. I ells no fan res. Proposta d'alcaldia al ple municipal sobre ajudes municipals a les famílies afectades de desnonament, que és de serveis socials, que és de l'OLA, que ho fas tu. Fa que pensar o que ells no tenen idees o que no saben portar-les així. Si teniu idees, porteu-les, però si no al final pareixeu que sou un tècnic més de l'Ajuntament, que esteu en el dia a dia sí, però que realment les polítiques no les porteu així. Alguna intervenció més? No, sí, que no acabat. Bueno, en la teua proposta d'alcaldia, la teua proposta d'alcaldia em sorprèn una cosa, i és que dius per part de l'Ajuntament s'aprovarà en aquells titulars d'activitats acollits al Pla de Lloguer de Comerç els següents serveis i condicions especials. Assessorament a través de l'Agència de Desenvolupament Local, ADL, de la implantació de l'activitat, així com la tramitació de documentació i presentació de les diferents administracions. A veure, això és una cosa que la FIC posa en la seva pàgina web que ja ho fa, i que els fulls de la FIC. Està fent-se, per a que és un benefici per als altres.
Bueno, doncs si no està fent, si ho posa. A fi com d'ara. A fi com d'ara, si ho posa. Un assessorament per a totes les empreses. Una manera de explicar-ho. Sí, sí. Información y asesoramiento a emprendedores con iniciativas comerciales. Això ja està. Després dius que per part de l'Oficina Tècnica Municipal es requerisca al titular de l'activitat en cas de ser comunicació ambiental una memòria tècnica sobre l'activitat i un projecte tècnic. No és que no beneficies a l'empresa per acollir-se a lloguer, és que la llei marca que sigui una memòria. Vull dir que aquestes dues propostes no tenen sentit. És a dir, uno que obliga un establiment que no s'acollisca al lloguer d'habitatges té que fer una memòria igual, no té que fer algo diferent. Entonces, això és el problema. L'única que té sentit és lo de la reducció de taxa municipal, que es podria, es pot enllaçar en lo de l'habitatge. Però clar, en la FIC també hi ha un apartat, en aquest apartat de la FIC, guia immobiliària comercial, que ja està en marxa, però que no té ningú establiment. I que en altres pobles ja està. De fet, Gata, que és la mostra del cartell, en novembre ho va posar. I sense condicionar al propietari que els 6 primers mesos sigui el 50%. Perquè això és condicionat al propietari, obligat al propietari. El propietari, tu estàs dient que estan fent molts esforços i tu estàs demanant-li un esforç més de 6 mesos del 50%. No sé, el lliure mercat ahir no ho entenc. El que tindries que fer és perfectament la proposta vostra de posar en marxa la llei immobiliària comercial de la FIC d'Ondara, posar-ho en marxa per a tots. I ja està. L'assessorament ja el tenim, la reducció d'establiments podria fer-se. I la proposta, no sé, m'ha paregut un poc, vaja, no n'hi ha res així en concret. Després, clar, això ho portem la proposta al nostre voltant, als comerciants que estan al nostre voltant i ens comenten que tenen algunes necessitats, coses concretes. Per exemple, els comerços que n'hi ha al carrer La Pau diuen que és un jaleo on aparcar, no n'hi ha càrrega i descàrrega allí. I antes n'hi havia una, a lo que era a l'Armeria no del front, i ara ja no n'hi ha. Els camions, quan tenen que anar a descarregar a l'Armeria, bueno, l'Armeria té el seu reservat, però si tenen que una persona descarregar a sa mare que la va portar a la peluqueria, té que parar al mig del carrer, un lloguet allí, vas prometre uns pàrquings de 15 minuts, que arribaves com ràpid anaves i això encara no s'ha fet tampoc. Dius moltes notícies però fer no avances. A veure, el tema de la pàgina web d'Afi, la tenim muntada, és omplir-la. Saps el que passa? Que els afits dels altres pobles m'ha donat compte que posa Afi Creama. I Afi Creama té moltes informacions que són comunes. Hi ha molta informació que no són comunes. Així, com ja no estem a Creama, possiblement aquesta informació o aquest dinamisme de la pàgina no el tenim. Per exemple, posar l'ACO dins de la pàgina web del Creama, de la FIC. És a dir, quan anem a la pàgina web, bueno, imágenes comerciales no n'hi ha res, no n'hi ha empreses, no n'hi ha comerços en el poble. Espacio del comerciante, asociaciones empresariales del municipio, no n'hi ha res. Això està per omplir. Catálogo de actividades, una actividad, sorteig del Dia de la Mare, és l'única activitat que n'hi ha. Això toca tu, Imma, que em diré, toca tu. Actuaciones afí, sorteig del Dia de la Mare. Municipio en xifres, tot vull. Ves acabant perquè el teu company venint al futbol ja no arriba, però... Lo important així no és el futbol ara, Lo important així no és el futbol ara. Són els comerciants. És una falta de respecte. Ni havia tingut que parlar de futbol, jo no. És una falta de respecte als comerciants. Lo que cal fer i que consta en acta i que val. Estic dient que ves acabant. Tranquil·la. Quan? Que consta en acta de formalitzar-ho. Tranquil. Ves acabant la teva intervenció, per favor. La guia comercial, doncs tampoc tenim res, no. N'hi ha que omplir les coses, si les tenim perquè no les omplim. Vale? Una altra proposta que m'han fet alguns empresaris, bueno, el tema de facilitar l'empresariat així, que vinguen, que està molt bé, cridar a nous comerciants que vinguen al seu poble, però què els has d'oferir quan estiguin al seu poble?
facilitats d'ús de comerç i també d'oferir-los una crida a clients. L'atractiu que un comerç vingui a Ondara és perquè li rebaixin el 50% d'això, només això. Però que no pugui aparcar el seu camió per descarregar serà important per a ell. O que tinga clients que puguen accedir a la seva tenda, també és important per a ell. Clar, què passa? Que Ondara, les entrades d'Ondara tiren per darrere, i això m'ho han dit comerciants, tiren per darrere. Tu vas per la carretera, estàs dalt la rotonda del centre comercial i no convida, no està asseat per entrar, tot és una herba. I ens comentaven que es podria fer un mural de pintura. Esteu burlant de comercials. No, però totalment. I més acabant, per favor, és el segon volta que teu que podria posar-se a la paret de cima, hi ha un mural on posa Ondara, casc urbà, comerços, pateja el poble, el que siga, algun eslògan que convide a anar, que el que va al centre comercial vega la paret i pugui també pensar de venir al poble. I una altra cosa que m'ha vingut a la cabeza, és que m'ha vingut al cap quan venia des de València, és que n'hi haguera alguna finca o algun lloc, tu vas per l'autopista o vas per la carretera i veus molts edificis, els culs dels edificis pintats en blanc. Però potser no és desgabellar posar en un d'aquests edificis, negociar com siga la finca, pagar el que siga, posar-hi un mural que convide a que tots que van per l'autopista o pel poble baixar al poble, a patejar el poble. Això sí que seria que els empresaris poden vindre a Ondara a muntar el seu negoci, de que hi ha una crida al voltant d'això. No està tot encarat en el centre comercial. Passarel·la perquè la gent vagi al centre comercial, no per a que la gent del centre comercial vagi al poble. Passarel·la és al revés, per a que la gent pugui anar al centre comercial. Bueno, les càrregues i descàrregues és importantíssim, ho han dit, en sèrio. I després el tema de la MUPI. El tema de la MUPI, això de que la publicitat és gratuïta, però l'aplicació informàtica té un cost de 50 euros. Tinguem tècnics informàtics en l'Ajuntament, això es costa no res publicar una imatge. Si un comerç fa una imatge i li diu a l'informàtic, penja-la, això no costa 50 euros, no costa ni 10 minuts. Vull dir que això deu d'eliminar-se, i la ràdio costa. No sé, això són les meves propostes. Si us feu desgavellats i us deies, estàs rient de l'Ajuntament. De la teva forma d'actuar, no de les propostes. I quan te vinga, explicaré les coses. Pepa? Nosaltres, al principi, tot el que sigui mesures de foment per a la implantació del comerç, xicotet i gran, abans de grans, tot ho aprovem. Però dubtem un poc de que, diguem, hi ha un propietari que dius que el 50% del govern, un propietari li interessa fer un comunicat per Ondara. Ho dubtem, és el que ho has comentat. També, ja ho vaig dir en les comissions informatives, jo diria que l'Ajuntament tenia que deixar-hi molt per al propietari. El propietari és quina era la postura de l'Ajuntament. No sigui que després demanen responsabilitats sobre alguna cosa que en teoria només servim d'enllaç. Vaig dir que això estava clar, però bueno, que no ens volem. Bé, primer que res el diré que m'alegra la teua esmena des del punt de vista de que si no hi ha una iniciativa de l'Ajuntament i en aquest cas del govern, no fa res. Aquí tens propostes, hi ha la web, la FIC, si podem posar cartells a les façanes mitjaneres, però tot això gràcies a que el Partit Popular ha presentat una proposta. Antes d'esta proposta del Partit Popular no tenies cap cosa a dir, perquè si no ho hagués presentat. Arrel de que nosaltres posem damunt de la taula una proposta, que t'agrada més, t'agrada menys, dubtaràs d'ella, és quan ja, en el cap de setmana, i te'n vas al carrer de la Pau, per no de Grimal, que em parla del tema de la carrera de descarga, al Prado, i te'n vas a veure on pots que algú et digui. Després entres en algo que tu, des de la teva professió,
nivell informàtic en un ordenador i comences a buscar a veure com puc argumentar i intentar dir coses. Però primer que res tinc que dir que el felicite per posar-te a treballar una vegada que l'Ajuntament i l'equip de govern posen una proposta damunt de la taula. Antes no ho has fet i tens l'obligació de fer-ho. Com a representant que tu tant dius que eres del poble. Si creus que hi ha necessitats en el sector comercial, no esperes que el Partit Popular plantegi una proposta o que l'alcalde posi damunt de la taula una proposta. Sigues responsable, sigues treballador, que no eres, demostres que vols demostrar que eres, però no eres, perquè sempre vas a remolc. Sempre vas a remolc. Nosaltres plantegem una modificació en l'ordenança de la taxa de la piscina. Però hemos vist José Ramiro, que ara parlant del club, perquè ja m'ho han dit amb nosaltres, tal vegada com que la gent va parlar de jo li dic que va. Plantegem una modificació de l'ordenança per intentar incentivar algo que els comerciants, no els comerciants, els propietaris de comerços, d'establiments, ens han dit, i tu automàticament te'n vas reparar als comerciants, és que són dos tipus d'interessats, l'actual comerciant i l'actual propietari de l'immoble. No tenen res que veure. El que té un comerç actual, el que estem aprovant avui plantejant, no li afecta. Perquè el seu comerç té la seva activitat, té la seva apertura i està en funcionament. Estem parlant de molts locals que n'hi ha en aquests moments en el nostre municipi buits per la crisi econòmica que hi ha. I el que intentem és posar-nos tots de la mateixa mà i intentar-nos junts. Aquesta és la proposta que fa en aquest cas l'alcaldia. En quant a l'organització de l'equip de govern, ni tens ni crec que és la teua feina i dubte que el teu grup compartís el que estàs dient. Organitzativament, el nostre grup municipal i aquest equip de govern s'organitza com vol. I les competències que otorga l'alcaldia les otorga per fer unes funcions. Però el nostre grup de govern atribueix el debat polític a l'alcaldia. I és algo tan respectable com el que vosaltres us partiu en 7 o en 8 les intervencions. I no les feu com altres municipis per mi d'un portaveu. I és el que normalment la majoria de grups fan. Igual que és l'excepció vostra, respecte a l'excepció nostra. El més respecte anem millor. Quan parles de que la nostra proposta li falten coses, jo agraïs que en la teua esmena no hagis fet com la teva companya Àngels, que era llevar, l'has estat punt en el punt 1 i 2 de 3, avui este matí segurament ho has pensat, l'he llevat, però al final no ho lleve perquè no correspon llevar, ampliar, sumar, no restar la proposta inicial. Però tinc que dir-te que tot el que siga sumar, per a mi és important, ho he dit en el debat anterior i ho torno a dir així, tot el que siga sumar i que siga coses que hagis ja escoltat per la gent, per la Pau, el Son del Prado, hi ha molts punts, el tema de la senyalització que estem fent, per ràdio, en les notícies que la regidora ha fet una explicació de què és el que està fent-se, ha sentit ja algo respecte a la via comercial de Sant Jaume que en 30 euros seran els que després van a pagar-se uns panells, ho sentit, i tu t'agarres avui i l'atribuïsses la proposta com a teua, quan tot això està fent-se ja, Per tant, claretat de les coses. Sigues clar, no vulguis fer política perquè som un poble de 6.500 habitants i la gent no ho entén, que tinguem a discutir per coses que la gent perfectament sap cada un qui és, cada un com està actuant i cada un com fa la seva política. Parles de la reta FIC. Si realment la reta FIC necessitem tindre més activitat i necessitem dotar-la de més informació, de més contingut, benvinguda la teva proposta. Benvinguda la teva proposta. Demà mateix, suposo que la regidora el comunicarà a la tècnica. Demà mateix, la teva funció és esa. La teva funció és vigilar la gestió municipal i allò que no fes. I la teva proposat. L'equip de govern ha de governar i l'oposició ha de fiscalitzar. Ja t'he de ser intervenció. Sí. A partir d'ahí, tot el que tu veies que nosaltres no fem, és que hem dit dir-ho. Però el de la reta FIC no està en la meva proposta, Per tant, el teu control no està des de després de la meva proposta, està des d'antes. El que passa és que tu, una volta que tens la proposta, és quan te fes, no sempre tantes.
presentat aquesta setmana. Si mirem el Congrés, Parles de aquesta les setmana. mesures, va, que fa una hora que estàs A parlant partir de d'ahir... com parla el teu company. Perdona, Àngeles, respetem els temps. Respetem els temps. Perquè si no, a partir d'ahir marcaré els temps de cada uno i serà pitjor. Jo no l'he tallat fins que no ha acabat. L'advertí que anava acabant. No l'hi he tallat. És o no? Pues respetem-nos. Val? Per tant, la red AFIC tindrà que funcionar millor. Demà mateix la regidora neutralitzarà la tècnica. Quan parles de que nosaltres no som AFIC Creama, vull donar-te un sol exemple. Un. Hasta el govern socialista de Sàvia està copiant el que fa l'Ajuntament d'Andana. Però així no ho ha fet Pedreguer, així no ho ha fet Dénia, i així n'estan copiant-nos tots el model del pla d'ocupació. L'Ajuntament d'Andana el primer que va iniciar l'any passat, i enguany tots copiant-nos a vosaltres. Per tant, quan parles, parla en propietat i sàpigues que estan tots mirant al municipi d'Ondara en quant a la gestió. Tinc que dir una altra cosa, no tens ni idea, i suposa que és normal, de quina és l'aposta que tenim que fer des de l'Ajuntament per al comerç tradicional i el comerç del poble. I el primer que tenim que intentar no és pintar un lletrero, no per pintar un lletrero més gran i posar un mupi més gran a l'autopista vindrà més gent d'Ondara. Primer error. I que tu trasllades així l'opinió de gent que no ha pensat en això. El que vull fer demandar a la gent per acudir al teu comerç és professionalitat, és qualitat, és servici, no un lletrero, no pintar les fronteres de la carretera. Estàs totalment equivocat. I el missatge que trasllades està totalment equivocat. Que això pot ajudar, però no solucionarà el problema del comerç, ni fer que el comerç funcioni gràcies a això. Nosaltres, en canvi, estem treballant, i la regidora, per una informació i senyalització del comerç del municipi. Que això sí que és important, que la gent quan arriba a Ondara sàpiga on té l'establiment que està buscant. Però ja podem posar ACO ben gran o comerç d'Ondara a l'entrada del municipi o a l'eixida. Que al final no anem a vendre més. Ningú. Per tant, el model és un altre, no és aquest. Quan parles de les entrades, trobo que és des del 2008-9 cap així, quan millors estan les entrades del municipi. Quan millors en la nostra història han estat les entrades del municipi. I per tant és que recordar-ho fa 2 o 3 anys, com estava l'entrada de l'Avinguda d'Alacant, com estava l'entrada de l'Avinguda de Mercè i com estava l'entrada en l'Avinguda del Xopar. Com estàvem fa 3 anys i com estem avui. Aparcaments a les entrades del municipi, avinguda totalment renovada. I estem parlant de que tenim que millorar-les, clar, però hem de reconèixer que estem molt millor i anys llum de com estàvem fa uns anys. Torna a dir-te, sumar per a mi és bo. I de la teva proposta n'hi ha algunes coses que ens trobo interessants. I per tant, pense que es poden incorporar a la proposta inicial. Altres, que és fer demagògia, com sempre tu fas. El tema dels 50 euros que nosaltres estem cobrant és una proposta del Departament d'Informàtica en el qual ens demanen que no els aturem perquè tenim un informàtic per a tot l'Ajuntament. Si tu com a informàtic eres molt més capaç de fer aquesta feina que fa l'informàtic i pots demà obligar-te a donar-li aquesta cobertura a tots els establiments que vinguin a demanar aquesta petició, doncs ho estudiarem, ens farem la proposta i parlarem amb l'informàtic i si anem de dubtes. La nostra contestació és que no. I quan parlem de 50 euros, estem parlant d'aquella persona que ve i no porta res. Perquè aquell que porta alguna cosa, com ja ha passat, està anunciant-se en el MUPI i no paga 50 euros. Per tant, no sé qui vol enganyar o com vols confundir el debat. La teva esmena, torna a dir, n'hi ha coses que pense que es poden tindre en compte, altres que estan estudiant-se i estan, algunes ja estan a la senyalització en el magatzem municipal, però entenc que està totalment equivocat i busques el buscar el que trasllada l'opinió del comerciant i el torna a dir,
estan equivocats en el teu missatge, sobretot perquè no estan analitzant quines són en conjunt la problemàtica que té la majoria de comerciants del poble en aquests moments. Que no és només el d'este poble, és el de molts pobles, no només este, el de molts pobles. El comerç en Ondara, n'hi ha comerç que sense tindre ningú lletrero està funcionant, n'hi ha comerç en aquests moments que sense tindre ningú tipus de promoció ni cartell en la carretera està funcionant, i és per la seva professionalitat, per la seva qualitat i per la seva especialitat. I comerços que no s'han adaptat i n'hi ha que ser realistes i no fer populisme en aquestes coses i dir clar a la gent les coses. Han vingut persones i han analitzat establiments i el que no entenen és com tu estàs demanant una rotulació a l'eixida de l'autopista i després la botiga no té la seva pròpia rotulació, encara no, després de 10 anys obert. Passes i no saps de què és l'establiment. Crec que ser autocrítics, i així estem en casa i podem parlar clars. I n'hi ha que reconèixer les coses. Torno a insistir, sumar, estem dispostos, ens sentem i parlem de la teva esmena. Jo penso que hi ha coses que estan ja fent-se, altres que es poden estudiar, i si tenim un consens, podem aprovar-la conjuntament, que no és una altra que la nostra proposta. I el torne a insistir, la gestió que fan els meus regidors és impecable. El treball que li dediquen és superior al que farien molts altres regidors. I en algun debat, així s'ha parlat, i superior del que faria algun regidor del teu grup. Per tant, la nostra estructura és la que és. Funciona molt bé, ens dona confiança de la gent, eleccions rere eleccions, i anem a seguir treballant. És una persona que defensa els interessos del grup, que no són altres els interessos del municipi, que sabem defensar sempre per damunt dels interessos del partit, com no s'ha fet. I el dono un temps de rèplica i m'ho sentem si vols i parlem de la rèplica. Sí, és curiós perquè fas oposició a l'oposició, fas oposició a mi. És clar, que em dona importància. Contradius en el teu discurs, contradius. Dius que jo he de proposar i després em dius que no he de proposar, que és el govern el que proposa i nosaltres fiscalitzar. En el mateix discurs vols dir, l'equip de govern ha de governar i ha de posar propostes damunt la taula i nosaltres fiscalitzar-les. Però com bé que les propostes són prou buides de contingut, doncs les ampliem. La proposta d'avui era... Però bueno, un titular, sí, necessitava un titular, de dir bonificació, per a no us això, en el tema dels comerços, el tema de la professionalitat que tu dius, jo crec que a les altures en les que estem no pots anar dient per ahir que els que queden no són professionals, perquè jo trobo que la crisi ja ha fet la criba dels que eren professionals i dels que no són professionals. I portem molts anys ja patint crisi i no se n'han quedat molts comerços d'Ondara. S'ha reduït, el número de comerços d'Ondara s'ha reduït molt. Entonces, jo entenc que els que s'han quedat no és per falta de professionalitat. Entonces, tu estàs així, diguem, d'autocrítica dels comerços i de tal, i que n'hi ha alguns que no són professionals, per molt cartell que posem. Per això ho trobo jo un poc, ja veurà la gent i es donarà compte del que està passant. Jo m'has dit que no, jo m'oferisc a posar-les els anuncis a la LUPI en el meu temps lliure, que tampoc m'ha estat res, ho faig de baix, però ja has dit que s'estudien, que no, doncs ja està. I després, no em des una cosa, que m'has dit no sé què dels panells del pla de Sant Jaume, no sé què. És que m'amaria... Escolta, perquè estava explicant. No, és que això cartelleria és entre l'entrada del poble, no? No, vull que tingues clar què és el que diu, que ho puti més fort, però no més clar. Què és el que diu l'alcalde d'Ondara respecte a la situació comercial del municipi. I que és una persona que té 3 establiments oberts en el municipi. 3. En més de 7 persones treballant en el meu comerç. Per tant, d'algú de comerç entenc. Igual que d'informàtica et dona la paraula a tu i segurament podràs explicar en moltes coses que jo desconega,
sobre el tema de l'oferta comercial porta anys treballant en els comerços i per tant entenc què és el que hem fet alguns comerços, no hem fet altres i per què uns es pot anar més o es pot anar menys al negoci, sense criticar a ningú, perquè al final cada uno té la seva visió comercial i és tan respectable, la meua com la d'un altre. Però vull que tinguis clar que jo soc autocrític. Jo no soc un comerciant i li dic què bé estàs fent. Però podran dir molts comerciants. I vaig al seu establiment i li trac la meva opinió. Tu no. Tu segurament li diràs què bé que està fent. Quan no decina, quan hi ha que ser realistes, I en allò que fallem, n'hi ha que parlar. Per tant, que no tingui ningú dubte, i tu el primer. Jo dic que sí, els comerciants d'Ondara no són professionals. N'hi ha molts que són molt professionals. N'hi ha molts que tenen productes de molta qualitat. I potser fallen en la promoció del seu establiment. Però no hi ha que esperar que l'Ajuntament promocioni el seu comerç. Perquè és obligació del comerciant, no de l'Ajuntament. L'Ajuntament col·laborarà, incitarà a que la gent vingui al municipi, procurarà fer activitats perquè la gent vingui a conèixer el seu comerç. Però l'èxit del seu comerç naix des de dins del seu comerç, no des del carrer. No fent-li una. I és una cosa que tenim que dir tots molt clar. Respecte a les bases i el tema dels panells, el que vol dir d'IRMA, que això ja, en premsa, d'ahir, has captat la idea, però en el equip del municipi, estem intentant, en tot el que són els cartells que tenim moltíssims, desgraciadament, més de quasi 1.000 euros, el propi Zapatero, que ens va fer comprar, tenim quasi 40-50 cartells, al final estem reciclant-los i estem intentant fer una campanya que ja s'ha començat, comerç per comerç, en el qual anem a intentar fer uns planos de situació per tot el que es provar. On la gent, quan arriba d'ara, aparca on aparca, conega on estan els establiments, per almenys d'això. Per això t'he dit jo, en l'últim punt, coincidim en que al final podem estar parlant pràcticament de lo mateix, encara que tu a l'eixida del municipi i nosaltres en el que has posat. Canvia el punt, però al final estem promocionant el municipi. I res més, et torno a dir, a l'hora de sumar, estem dispostos, ens sentem, parlem. Que tu t'oferisses en els teus temps lliure, perquè penses que l'informàtic això li suposa un temps important, m'ha de demanar una explicació també, perquè al final jo no soc l'informàtic, jo no ho entenc, i l'informàtic em diu que s'ha saturat en la seva jornada laboral i que això no pot fer-ho, doncs jo puc agarrar el funcionari i deixar d'atendre obligacions que sí que són competència d'ell, que és que tot el sistema operatiu de l'Ajuntament funciona per dedicar-se a dissenyar un logo en un munt. Entenc que no és la nostra obligació coaccionar o dir-li que n'hi ha que fer una altra cosa. I penso que si tenim clar, són les 11:10, podem fer un recés de 5 minuts, ens sentem el regidor socialista i jo, i la regidora, intentem apostar les postures i, si tenim un consens, les portaríem a conclusions. Que no és qüestió de postures. Nosaltres no hem aprovat la promoció, la teva proposta, perquè no és... Estic plantejant de sumar. Sí, però la voluntat de sumar és teua, no n'hi ha que posar-nos d'acord de res. Tu pares la llista i dius, esta sí, esta sí, esta sí, esta sí, esta no. I ja està, vull dir que no cal que Perquè per l'altre dia dir, a la teva no jo que diguis. Vull dir, no n'hi ha res que negociar, ho has de dir a les que vol que a les que no vol. Treballem un poquet, estic oferint-te la possibilitat de... Antes estàs dient-me que ens sentem a parlar, per tant, que no fem un esquema. Ara estic dient que ens sentem un moment a parlar la proposta i dius que no, que ara els vull, que si no l'aclarim o no l'aclarim. No és que no ho entenc, és que és el que vol negociar, però... És molt bé, doncs perquè potser n'hi ha alguna redacció que podem canviar-la i els dos estem d'acord i la incorporem. Ens sentim com les... Val? Fem una receta de 5 minuts. Bueno, doncs, continuem en el plenari de tot el recés. He dit que sobre la proposta inicial feta per part de l'alcaldia s'inclourà de les propostes que ha plantejat el grup socialista, entenem que són propostes que busquen millorar el contingut i dotar-nos de més major proposta. Per un costat, la proposta que es posa en plena disposició mitjançant la FIC, la pàgina web i el portal de la FIC, com ja hem dit antes del debat, que era la mateixa
se li requerirà la tècnica. Per l'altre costat, que es posa en marxa la llei immobiliària comercial, hem quedat que es posa, tal com estava previst per part de la Secretaria de Promoció Econòmica, en la web municipal. Respecte a l'eliminació de taxes o costos per als comerços donant la publicació i emissió de publicitat per als mitjans municipals, dir que no s'inclou l'emissora de ràdio, perquè entenem que hi ha un pressupost en aquest moment ja i uns ingressos previstos i per tant seria modificar i alterar els ingressos que ja compta l'empresa, en aquest cas l'emissora, per a poder sufragar els gastos del 2013, però sí que la redacció respecte al MUPI, que pareix que sí que està fent-se el que es pretén per part del regidor sol·licitat, el que pareix que té una mala redacció. L'Ajuntament d'Andana en aquests moments, i l'acord que es va prendre, no cobra res a aquell establiment comercial d'Ondara que ve i aporta l'aplicació per a ser posada en el MUPI. I l'aplicació només, i el cost només el té aquell establiment que ve a l'Ajuntament a sol·licitar que se li faci aquesta aplicació i que se li prengui el MUPI. És a dir, aquell que no ha passat per el seu propi informàtic i té que dissenyar tot des d'un principi. Sí que se li cobrarien aquests 50 euros. Però aquella persona que ve a la seva aplicació, que és la majoria i que ha tingut, no se li cobraria aquests 50 euros tal com és la voluntat de la proposta del seu dia. Sí que hi ha que destacar que en quant a la renda municipal hem parlat de que no es farà cap tipus de gratuïtat als comerços, però sí que es tindrà aquesta gratuïtat a associacions comercials, com poden ser les comercials d'Ondara o altres empresarials que poden constituir-se en el municipi. Dir que tot el que és l'habilitació de zones de càrrega i descàrrega es delega en la regidoria d'obres, que és la que està treballant ja en aquest tema, i per tal que, tal com s'ha dissenyat, s'estudie i s'execute a la major brevetat possible. I sobre la publicació de cartells o pintar murals visibles que des de la variant de l'autopista, tal com està treballant ja la Secretaria de Promoció Econòmica i té encarregat ja la tasca que estan fent per part de l'empresa Rotular, seguir en el que és la campanya d'informació per mitjans dels panells que han reciclat i també continuar o impulsar també iniciatives que busquen el poder donar-li alguna informació, com algunes preses que estan previstes, que es posen un cartell gran en la zona del pàrquing de la zona de Colau, en el que hi ha una P gran de pàrquing, que estava previst per part de la regidoria, i algunes més que es pogueren d'esta manera s'inclouria aquests punts d'aquesta aprovació i anem a veure aquesta iniciativa quin resultat té, si realment hi ha apostes per part de propietaris d'establiments i si realment tenim beneficiaris d'esta iniciativa. Passem a la votació.